qüestió, Joan, ara. Va. No pots anar-te'n perquè et puc tibar el que vulguis, eh? No, no, espera. Puc tibar-te encara molt més, del que tibo. Això no pot... El tibar-li tant la corda no el deixa pujar bé. És que com més atiu la corda, menys pots... Pots maniobrar, llavors. T'has forçat a pel que tira la cosa, t'has forçat. Mira, és de 6 aquest també. Eh?